Un dels equipaments culturals més destacats amb què compta Blanes és la seva biblioteca comarcal. Orientada amb vistes al mar, enllaçant així amb la vocació marinera de la vila, la Biblioteca Comarcal de Blanes s'allotja en una construcció singular, obra de l'equip d'arquitectes Artigas i Sanabria. Inaugurada el febrer de 2003, durant aquests 10 anys, més d'1 milió de persones han utilitzat aquest servei. I actualment, més de 36.000 lectors tenen el carnet de préstec que també els facilita altres accessos culturals, com, per exemple, descomptes en l'adquisició d'entrades al Teatre de la Costa Brava Sud. L'equipament ocupa una superfície de 2.000 metres quadrats dividit en 3 plantes i compta amb un equip de treball format per 11 persones. Bé, la missió de la biblioteca, en tant que biblioteca pública, és facilitar als usuaris i a la població els instruments per satisfer les necessitats d'informació, formació i lleure. Seguint aquest objectiu, l'any 2010 neix el projecte Promocionem la cultura, fomentem la lectura. Es tracta d'aproximar als usuaris de la biblioteca al teixit associatiu del municipi, al mateix temps que s'estableix una relació entre les entitats locals i l'equipament, creant un vincle amb la societat blanenca, les seves tradicions i el seu entramat cultural. La biblioteca té aquesta vessant de promotora de la cultura. No només té la vessant informacional i d'accés a la documentació i a la informació, sinó de promoció de la cultura. Llavors, la biblioteca no pot quedar com un nucli aïllat a dins d'una població. Ha de fer de pont, s'ha de nodrir d'aquesta cultura local i llavors, a l'hora que es nodreix, donar a conèixer aquesta cultura als altres usuaris que arriben a la biblioteca i que desconeixien aquestes entitats o aquestes associacions que treballen per la cultura del municipi. Coincidint amb aquestes col·laboracions, la biblioteca es nodreix dels experts que tenen les entitats en determinades matèries per a revisar la col·lecció i detectar necessitats, alhora que organitza activitats de dinamització, promoció de la cultura i foment de la lectura. Les entitats normalment, l'experiència que tenim en els pobles és que estan massa independitzades unes de les altres, fins i tot, més encara segurament que estan en aquelles institucions culturals que estan al servei del poble però que s'hi ha d'anar expressament. Per tant, el fet que es trobin aquí, que vegin quin material hi ha aquí que es pot relacionar amb la seva activitat i a la vegada que hi poden aportar elles, crec que és una idea que es pot considerar una bona troballa i que pot tenir una dimensió afectiva, que és el que interessa. D'ençà que es va posar en marxa el projecte, ja han participat 11 entitats de Blanes, principalment amb exposicions que s'han allotjat al vestíbul de la biblioteca, però també amb altres activitats de diferent caire. Ha estat així que ha anat sorgint la sinergia que buscava el projecte Promocionem la cultura, fomentem la lectura. La Biblioteca Comarcal ha estat i seguirà estant un centre d'agitació cultural, és a dir, que moltes manifestacions a nivell d'entitats del teatre, entitats de gegants, entitats de moltes diverses medioambientals han tingut cabuda en el hall d'aquesta biblioteca per poder expressar el seu treball i per poder aportar també una part de la cultura i alhora col·laborar estretament amb la biblioteca i amb la tasca fonamental de la biblioteca, que és la difusió del coneixement a través dels llibres. Totes les entitats que han participat fins ara al projecte guarden un excel·lent record del seu pas per la Biblioteca Comarcal i aquests en són alguns dels testimonis. Va ser, com a mínim, bàsic per donar-se a conèixer al municipi la nostra vessant menys artística de l'entitat i més social. I per tant el fet de poder ser aquí i amb l'excusa de l'Esbar donar a conèixer material al voltant de la cultura popular i tradicional, de les danses del nostre país, doncs la biblioteca va representar un altaveu, un ressò del que seria l'activitat no coneguda de la nostra entitat. Rialla ja és coneguda, Blanes, i fa molts anys que hi som, però amb un espai públic on hi vingui gent a fer una activitat que és fora del teatre i dels espectacles, ens va semblar genial.
Doncs ho valorem com un luxe en el sentit de que tenir els gegants exposats durant un mes en un espai com és la Biblioteca Comarcal, amb la gent que hi passa i amb el tipus de gent que hi passa, doncs realment va ser un luxe i fins i tot es va inscriure gent arrel d'aquesta experiència també. És molt interessant perquè, clar, Blanes precisament és una vila molt diversa. Hi ha moltes entitats que treballem per la cultura popular, per exemple, en el cas nostre de les Estores. Per tant, un lloc de trobada pot ser aquest, la biblioteca, i realment va ser molt interessant poder-nos trobar aquí. Igual que físicament l'edifici està obert a l'evocadora cadència del mar Mediterrani, la Biblioteca Comarcal també vol seguir refermant el pont que ha construït entre aquest equipament i les diferents manifestacions culturals del municipi a través de les seves entitats. Un pont que convidem a travessar a tothom.